El Mercat d'Art de Nadal de Sant Feliu de Codines que realitza el Centre Cívic La Fonteta és una exposició d'obres de petit format d'11 artistes, tant de Sant Feliu com de Caldes i fins i tot de Barcelona. L'objectiu és apropar l'art com a regal de Nadal. L'objectiu seria que una mica la gent s'acostumés en aquestes dates de Nadal a que l'obra d'art pot ser un regal més, no? I un regal molt personal i molt, que reflecteix una mica l'estil de la persona a la que li vols fer el regal, no? I llavors, doncs, per això tenim molta obra diferent, hi ha una varietat d'artistes amb edats i amb titulacions, inclús amb tècniques, amb estils, perquè tothom pugui trobar alguna cosa que li agradi. Les obres pretenen allunyar-se del tradicional paisatge i crear noves tendències amb dibuixos conceptuals i pretenen allunyar la idea de ser elements excessivament cars. Els preus d'aquestes obres oscil·len entre els 25 i els 100 euros. Tenim la idea que l'art també és una cosa molt cara, no? Clar, pots anar a galeries i trobes obres d'aquesta gent que hi ha aquí, que la majoria són molt cotitzats, però clar, aquí se'ls demana que facin un tipus d'obra petitonet perquè la gent ho pugui comprar, no? Més gravat, aquarel·les petites, cosa petita que pots regalar gairebé com una felicitació de Nadal. I llavors, clar, és molt més assequible, pots tenir una obra d'una persona ja amb un cert currículum, amb un bagatge professional, artístic bo i a un preu molt raonable. I això és el que fa que sigui un regal de pes. Així, el Mercat d'Art de Nadal, que va obrir el passat cap de setmana, pot ser una bona via per elegir un bon regal per a aquestes festes i estarà obert fins al proper diumenge 21 de desembre.